Soc la Victòria, vaig estudiar aquí a l'EUS el doble grau d'Enginyeria en Energies Renovables i Enginyeria Electrònica i actualment estic treballant a Düsseldorf, a una fàbrica química, com a coordinadora de projectes electrònics i elèctrics. Jo planifico un projecte des del moment en què s'ha iniciat, és a dir, que es té la idea de què es vol fer, es tanca l'àmbit i l'actuació i es tanca també el pressupost. És un projecte, òbviament, industrial. Vull dir, jo treballo amb màquines. Jo no tenia ni idea del que volia fer. I vaig estar en una empresa que era molt digital. Desenvolupaven un software per monitoritzar plantes d'energies renovables. I era tot digital, i em vaig adonar que jo no volia treballar davant d'una pantalla a les 8 hores, jo volia fer alguna cosa mogut, no? Em va arribar l'oferta d'aquesta altra empresa, que era una empresa química, i treballar en projectes relacionats amb l'electricitat i l'electrònica, de control de procés, i la vaig acceptar. I era un programa que t'oferien 6 mesos de formació aquí a Espanya i després la mateixa empresa t'enviava cap a la sucursal d'Alemanya. I aquí encara estic, molt contenta. Bueno, allà encara estic. Volia anar fora perquè penso que a nivell personal t'aporta moltíssim estar en un ambient on no tens la teva xarxa de contactes que tindries aquí a Barcelona, ni els teus familiars ni els teus amics. Llavors t'has de desenvolupar tu sol. I això com a experiència i com a desenvolupament en un mateix i confiança és molt bo, t'aporta moltíssim. Jo mateixa ho he notat. En aquell moment em va cridar molt l'atenció les plaques solars i com funcionaven, com era una energia neta, o relativament neta, i volia fer alguna cosa en relació amb això. I per això vaig triar Enginyeria en Energies Renovables. Vaig fer els 2 primers cursos, i sí que és veritat que em feia el run-run de home, estaria bé fer electrònica, perquè al final sí que és un plus més a dir. Llavors, primer i segon ja m'ho havia pensat, però jo, clar, no estava segura. I vaig dir, és igual, faig renovables primer. I quan vaig acabar finals de tercera renovables, vaig dir, ostres, potser sí que estaria guai, no?, fer electrònica. Que si no ho fèiem quedaria el gussanillo de i si... Llavors, la vaig fer. Em vaig apuntar a tercer perquè els primers 2 cursos estaven convalidats, o sigui, són les mateixes assignatures, i sí que és veritat que tinc la sort que les 2 carreres tenen assignatures que estan en comú. Llavors, realment no vaig fer com tots els crèdits d'electrònica, no? I no tots els crèdits renovables, perquè hi ha assignatures que són les mateixes. I doncs m'ho vaig poder combinar bé. A mi l'EUS m'ha ensenyat molt que el primer de tot és l'organització. L'organització i tenir les coses clares i no procrastinar. No, sembla molt obvi, però clar, realment a l'EUS teníem entregues cada setmana, teníem pràctiques cada setmana i això és una cosa que en el meu dia a dia ho aplico moltíssim, no? Sempre mirar el calendari, quan tinc això, quan tinc allò, com ho puc combinar. I al final, si tens exàmens, si tens exigències cada setmana, no et pots repenjar, no? Has de tenir un ritme constant durant tot el semestre. M'he sentit molt acompanyada durant tots els estudis de l'EUS perquè l'ambient és molt familiar, això s'ha de dir. No he tingut cap mai problema per preguntar-li a un professor. Sempre estan al despatx o en els seus horaris d'atenció. I a nivell de laboratori també estic molt contenta perquè sí que es donen molts coneixements aplicats. Vull dir, ja només electrònica, per exemple, teníem projecte integrat 1, projecte integrat 2. Eren 2 projectes que tu et desenvolupaves amb el teu grup de treball completament independent del professor. El professor, òbviament, et va guiant i et va ajudant, però ets tu qui t'has d'organitzar la feina, ets tu qui has de veure quins components has de comprar, etc. Vull dir, i això a mi m'ajuda molt amb el meu dia a dia, perquè al final jo m'he de desenvolupar sola, no? No tinc a ningú professor que em guiï, no? I doncs això crec que és un avantatge que ofereix l'EUS i que jo he aprofitat molt. N'hi ha molts, Si he de triar un record, realment en tinc molts. Tinc a les estones dels descansos, anar a l'Aldi corrents a buscar una napolitina per poder tornar a classe. I després també tinc el nerviosisme abans, un examen de CETEMAT o de màquines elèctriques, no? Que està tot el grup allà concentrat fora de la classe esperant que el profe obri. I clar, tu t'estàs en plan mirant els teus companys, bueno, però això era així, no? I això no sé què, i aquesta fórmula la tens? Ai, vale, no, però això explica-m'ho. Ai, en sèrio això et pot entrar? Tipo,
és una emoció que jo no he tornat a tenir. És una emoció de por i d'adrenalina una mica, no? Potser sona trist que ho digui, però jo trobo molt a falta fer exàmens, estudiar, no? Superar-me. És una cosa, òbviament, que al dia a dia laboral també m'ho trobo, però és diferent, no hi ha com el build-up per un examen, no? I després no, que és tot constant. Jo a l'equip de Motorsport vaig estar de finals de primer a segon i tercer de carrera. Llavors quart, quan vaig haver de compaginar amb les pràctiques, ja vaig deixar-ho. Jo al final a Motorsport estava venent el cotxe i m'encantava, m'encantava, vull dir, m'encantava. Jo anava de porta a porta amb els sponsors que col·laboraven amb nosaltres i anava parlant amb ells, escolta, necessitaríem això, parlava amb el departament tècnic per veure què necessitaven ells i m'encantava el concepte de vendre, de parlar amb la gent, de poder planificar. Hi ha hagut pràctiques demandants, pràctiques d'estar 2 hores al laboratori, després has d'estar currar-t'ho a casa per acabar l'informe, etc. I són pràctiques que te les has de preparar, no? Però al final, realment, això és el que et trobes al món laboral. Hi ha coses que són exigents i les has de fer i punto. I després, a nivell més professional, doncs, jo quan va arribar a quart curs va ser he de començar a fer pràctiques per saber el que vull fer. Ara recomanaria a tothom que tan aviat com poguéssim, comencéssim a fer pràctiques a diferents sectors per saber el que et motiva o el que no et motiva. Jo vaig aprendre que no vull treballar en un ambient digital, no vull treballar en un software. És una cosa que jo m'emporto. A part de que la meva primera experiència ja va ser molt bona perquè la meva jefa era molt bona, els meus companys també. Llavors, com a introducció al món laboral, va estar molt bé, vaig tenir molta sort. Jo tornaria a estudiar a l'EUS sense cap dubte perquè realment és una universitat que pot combinar molt bé els estudis pràctics i els estudis teòrics. Realment el que tu et trobes a la classe de teoria és després el que tu estàs aplicant a la classe de pràctica. També veus que tots els coneixements pràctics al final els acabes aplicant a la indústria que et trobes el dia de demà. Jo, per exemple, a l'assignatura de màquines elèctriques hi ha moltes coses que després al meu dia laboral he dit hòstia, vale, això jo ho sé perquè ho vaig aprendre i me'n recordo de quan ho vaig aprendre. Jo crec que és molt interessant estudiar enginyeria en energies renovables i eficiència energètica perquè al final tots necessitem electricitat per funcionar, tots necessitem energia i la demanda d'energia al món va creixent. Llavors, què necessitem? Primer de tot, reduir les fonts de combustibles fòssils i, segon de tot, augmentar el que podem fer amb aquesta energia. És a dir, fer el nostre consum i producció més eficient. I això són conceptes que t'ensenya dins d'aquesta carrera.